va ser bueno, un moment importantíssim i inenarrable perquè una eufòria total. I el passe del Gandoy, mala sortida del Lopetegui, molt bon control d'esquenes del Sergio Ruiz i bueno, i la Patilla i obre la llauna, obre la caixa dels trons. Doncs és Carvajal qui aixeca la Copa de Catalunya que acaba de guanyar l'equip de l'Europa. Es van marcar ells, hi havia 7 jugadors del Barça que van anar al Mundial el mateix any i no va ser com l'any anterior, no? Llavors estàvem una mica més amb més por, entre cometes. I clar, quan vam empatar i al final vam arribar als penals vam dir, bueno, ara ja a penals ja no es pot escapar això. Pensàvem, al final ens guanyaran. Quan penses que la cosa, doncs, bueno, i de cop veus, ostres, hem guanyat, hi ha una explosió d'alegria impressionant. Sabemos que va a ser muy complicado porque sí que hemos ganado al Barça B y al Sabadell, pero ganar a 3 rivales de segunda A yo creo que ya sería una cita histórica y estamos deseando que llegue este partido para poder vivir esto. Ojalà, no? Ojalà puguem oferir això a l'afició perquè seria un dic, no? Després de 17 anys poder també oferir-li a l'afició una altra alegria com aquesta. Dimecres que ve, a banda que és la final de Copa Catalunya, que és la final que es juga a Gràcia, que té tots els elements per ser un gran dia, a l'estadi hi haurà un ambient espectacular i s'ho passarà bé qui vingui al camp. Estic molt, per dintre estic molt content i per fora sé que l'Europa farà un gran Jo crec que són jornades històriques, o sigui, tenir l'oportunitat de ser el tercer equip de Catalunya a guanyar Copes de Catalunya y... Yo le animaría a que viniera porque aquí vino el Barça B y la gente también se podía pensar que no se iban a ganar fácil y ganamos 3-0. Ya el Sabadell B fue otra noche muy bonita y yo le animo a que venga. Al